felicitats per la victòria. No sé si t'esperaves un partit com el que hem viscut. Si us ha posat encara molt d'hora, però després heu continuat fins al final un resultat escandalós. Sí, al final ningú esperava. Nosaltres al final hem treballat tota la setmana per intentar assolir un bon resultat, però ningú esperava aquest resultat. Al final crec que la valoració és que els jugadors han anat a mort fins al final, respectant l'equip rival i sempre intentant, amb aquest respecte, intentar competir. Crec que ha sortit tot de cara avui, hem tingut els gols molt al principi, l'expulsió, després, a part dels dos primers gols, s'havien anul·lat ja 2 gols. Crec que l'equip ha sortit molt bé i, al final, poca valoració per al tema de que crec que l'equip està molt bé, que s'ho mereixen els jugadors, una victòria així, que fa confiança per ells mateixos i a seguir, no queda res. Al final són 3 punts, tampoc ens hem de créixer ara de més, que són 3 puntets, treballats perquè se l'han currat molt bé els jugadors, però hem de seguir. Són 3 punts, però és veritat que necessita un triomf per com venia l'Hospi i a més que sigui així també encara reforça més la teva posició també i la dels jugadors. Sí, a la meva posició al final m'és igual, sobretot els jugadors. Jo el que volia que els jugadors estiguessin tranquils, els he dit durant tota la setmana que juguin, que estiguin tranquils i que sobretot recuperen sensacions. Crec que és el que ha passat, que els jugadors han anat a mort des del minut 1, han anat a mort i això és el més important. Al final tot l'altre ja se'ns escapa i sobretot després de 2 derrotes, que veníem de 2 derrotes i de no estar del tot bé, crec que aquesta victòria és bona per nosaltres. Hi ha hagut 2 penals, xutats per 2 persones diferents, per David Jiménez i per Rodri. Entenc que tu no ho gestiones, però sí que la sensació és que l'han xutat 2 jugadors que potser també necessitaven una mica el reforç positiu. Bueno, depèn com diguis tu de gestionar. El primer sí que l'he gestionat jo, perquè el primer llançador avui era Rodri i agafar la pilota i l'ha llançat. I el segon crec que fa molt bé Dani, perquè necessitem recuperar la millor versió de David Jiménez i no és dels que estava amb la posició de llançar-lo, però em sembla molt encertat que el xutés ell. Al final el Ripoll ha provocat els penals, els 2, també tenia l'opció de marcar-los i crec que sent millor, perquè ell ja havia marcat gols, que sobretot recuperar sobretot a David Jiménez en aquest cas, per tenir-lo amb una bona disposició. I per acabar per part meva, avui no estic fitxer de titular, la setmana passada també el canvies, no sé, comprem potser aquests canvis, no sé si no estàs content amb el rendiment de fitxer en els últims 2 partits o simplement és un tema... Creia que havia de jugar Diego perquè està treballant molt bé durant la setmana, perquè crec que es mereix jugar titular i que ha jugat potser menys minuts dels que realment es mereixia i ha jugat, ho ha fet molt bé. És una plantilla que tots poden ser titulars i han d'acceptar el rol quan estan a dins a l'11 i han d'acceptar el rol quan estan a la banqueta o a la grada, perquè al final algun dia algun es quedarà. Ara tenim lesionats, aquesta setmana hi havia sancionats i algun li tocarà estar a la grada i és el que hi ha, és el que toca. Si tinguéssim només 11 jugadors i els altres els suplents fossin molt suplents, però no és el cas, tots han de petxugar i si toca jugar, fer-ho el millor possible, com ha passat avui, que tots estan a un alt nivell i si no et toca, aportar des de la banqueta o des d'un altre lloc. Xavi, els elogis i les fotos els porten uns altres, però la feina, que es destaca poc de Miquel Ripoll, que és un dels davanters que més minuts té, però que els aprofita com ningú. Al final jo sempre dic que Ripoll mai em queixaré de la seva feina perquè sempre treballa, donarà la vida. El que sí que em queixo d'ell una mica i faig conya amb ell del tema de que no té el gol que potser té Salinas. És l'únic. Al final jo sé fins on arribarà Ripoll, no és un jugador que marcarà 30 gols, però la feina que em don potser supleix això. Avui m'alegro i a més ho havíem parlat durant la setmana. Li dic ojalà perquè ella em deia que marcaria, li dic ojalà que marquis un hat-trick i tot i que no l'ha marcat, per mi és com si l'hagués marcat. Els 2 penals és com si fos un hat-trick. I li havia dit, si fas un hat-trick el que vulguis, et donaré el que vulguis. Doncs no l'ha fet, però per mi és com si l'hagués fet. I a banda del resultat d'avui, el partit que ha jugat el teu equip avui, de què et serveix de cara al partit de la setmana que ve a Figueres? Al final hem de veure com juga el Figueres, l'hem d'estudiar bé, però al final era recuperar sensacions. També et dic una cosa, que és un 11-0, que a tercera divisió és molt complicat fer això, que hem intentat fer un molt bon partit, sí que se'ls hi posa molt coll amunt amb un expulsat només començar el partit,
però al final els jugadors són els que han marcat 11 gols, els que han estat apretant fins al final, els que han respectat el rival anant a parar el partit, i crec que també s'ha de donar molt de mèrit el que han fet avui els jugadors, perquè no és fàcil. Que a nosaltres ens ha passat que hem estat amb un de més i no hem aconseguit marcar, ha passat que hem estat amb un de menys i a sobre hem marcat nosaltres, i el que han fet avui els jugadors és d'admirar. I avui sí que han tingut l'encert que s'ha faltat en alguns altres partits. Sí, bueno, al final com a entrenador m'agradaria que en comptes d'haver marcat 11 avui haguessin marcat un parell i després que en deixin uns quants per la setmana que ve, però és el que hi ha. Al final avui era dia de recuperar sensacions, em sap molt greu perquè tinc molts amics a la plantilla del Martinenc i em sap molt greu perquè és un resultat que a ningú li agrada, però al final crec que el meu equip és el més important i necessitàvem recuperar. Ja per acabar, és dels que pensen que quan més gols és més respecte al rival o s'ha de frenar en una xifra determinada? No s'ha de frenar, al final. Jo crec que el respecte l'has de guanyar dins del camp treballant fins al final, als 90 minuts. Crec que l'equip ho ha fet bé. Crec que no hagués set just tampoc haver baixat el pistó, perquè al final nosaltres necessitem recuperar sensacions. Està claríssim. Si nosaltres amb 3-0 haguéssim baixat el ritme, demà és d'aquí amb un 3-0, però no és el mateix que haver marxat amb aquest resultat, o amb un 5-0. Necessitàvem això i els jugadors han aconseguit això, que és el més important. Al final, al principi de partit els he dit que ho fessin per ells, per ningú més, que fessin un bon partit, que sobretot per ells, i això és el que han fet i m'alegro per ells, pels jugadors. Estàs parlant avui molt dels jugadors, l'entrenador no ha fet res avui o...? Bueno, l'entrenador al final quan es guanya fa lo just, quan es perd és el culpable de tot, com sempre, perquè el rol de l'entrenador a mi m'és igual. Jo prefereixo que els elogis se'ls enduguin els jugadors i les crítiques que em vinguin a mi. Jo tinc molta esquena per aguantar tot i m'és igual. Al final no hi ha cap problema i s'ha de seguir i ja està. Se't veu una mica, no sé si incòmode, no? Però no. Que després d'un 11-0 estiguis així. No, incòmode no. Al final jo he fet la meva feina i ja està. Hem plantejat durant la setmana el que havíem de treballar. Ha sortit millor de l'esperat, ja t'ho dic. I hem de disfrutar aquesta victòria fins demà al matí. Demà a la tarda hi ha entrenament. Hem de començar a preparar Figueres, 3 puntets més, que hem d'anar a buscar allà i ja està. I com més que avui l'equip surt, independentment de l'11-0, de vegades és el que deies abans, són les actituds, no? Avui l'equip ha transmès i, per exemple, el diumenge passat no va transmetre. Aquests alt i baixos tenen alguna raó? Jo crec que avui el que hagin transmès és també per la ràbia millor que portaven d'aquests últims resultats. Al final, a part de que portes 2 partits guanyats, portes els últims 4 perduts. Saps? Hem de mirar més enllà, almenys és el que faig jo. I crec que també era una reivindicació d'ells respecte a tot el que s'ha dit, que encara que estan una mica al marge, però crec que al final és bo per ells l'haver guanyat el partit i haver-ho fet bé. Sí, gràcies.